Bona nit, Mangui. Bona nit. Què farem avui? Bueno, ahir no vam jugar malament dintre de tot. No, encara falta una mica, oi? Però... sí, bueno. Encara està prou bé. Estava abans pensant que... setembre sempre és un mes que ens porta moltes novetats. Home, joder, tu has fet Forza Horizon 3... i FIFA el mateix dia. Bueno, el FIFA no el tinc, el FIFA tinc l'Access. Li ha Access i pot jugar abans, però no... no tinc el joc, no me l'he comprat. L'Horizon 3 sí, l'Horizon 3 sí, perquè a més el jugo en PC amb el volant. Super... a 60 frames i tal. Sí, tot va bé, però... en Xbox no va a 60 frames? No, en Xbox els Horizons són de 30. Però això han estat tots els Horizons, eh? Bueno, home, pensa que... sí, però... és que els Horizons són de món obert, és més arcade, s'assembla més als... o sigui, als Project Gotham Racing, te'n recordes? Sí, i tant. Vale, doncs... és una cosa més boja, no són circuits... l'Horizon és... no, et posen a Austràlia... i ale, a córrer. Ah, aquest any ha tocat a Austràlia, l'any passat van fer com... passat l'anterior. Vam fer com que era... ja estic, eh? Vale. Com que era... era la Mediterrània o alguna cosa així? Una competició que fa un tio ric... sí? I sí, era Mediterrània, sí. Diria que sí. Sí. Vale. Doncs en aquesta edició... fa dos anys de l'anterior Horizon. En aquesta edició canvia una mica... vaig fer-te spoilers de la història del Forza Horizon, però bueno, és... no són preocupants perquè són del principi. Sí. Doncs el cas és que ara ets tu qui organitza el festival, en lloc del tio ricatxo aquest, que l'han tret de sobre. I del món de l'Austràlia, no sé per què. Perquè té molta varietat de... sí, home, clar. O sigui, evidentment que sé que és Austràlia per aquest motiu, des del punt de vista del disseny del joc. Però que... No hi ha res que jo sàpiga que justifiqui que sigui Austràlia des del punt de vista de la història, si és que t'importa la història de Forza Horizon. El cas és que és molt guapo i en PC són 60 frames i en Xbox són 30, però realment la versió d'Xbox, si baixa't la demo, si no et va als jocs, no et vol gastar les peles amb un joc de cotxes que tu no jugaràs o penses que no jugaràs, no sé. Baixa't la... igual sí, a més té copa i tal. Sí, té copa 4 online i un company de feina meu també se l'ha comprat en PC. El cas és que si no ha baixat, com a mínim baixat la demo, perquè la veritat és que tècnicament està molt guapo. Saps? Han aconseguit una estètica molt, molt xula de l'entorn. I no sé. Bueno, vaig a... què vaig a fer jo? Vaig a posar a dalt. Estan llençant ganades allà baix. Vale. Hem pillat l'invisible o ja no hi ha invisible en aquest? No ho sé, però ha vingut un tio per on es pilla. El beam rifle? Hòstia, m'ha donat, ostres. Compte, eh? Que me l'he jugat a que no em fos el tret al pit i me l'ha fotut. L'altre està aquí. Ah, no, era aquest. Ah, era aquest? Perfecte, doncs no m'ha donat la distància. És que l'ha hagut de disparar molt, eh? No, potser ja ha recuperat l'escut. De fet, jo l'havia recuperat. Sí, per això. Vale, estic jo més enllà, més endins del pont, eh? Estic a la sala dels ventiladors. Vale. Un tio amb la Hydra, allà al fons. Hòstia, darrere! Joder. Et diré una cosa. El tio m'ha disparat a mi i em pensava que eres tu disparant al seu company. O sigui, exacte. M'ha volgut fotre'm el moc. Aydra. Ei, tironaco, cabron. L'he tocat, eh? Està allà la pujadeta aquella d'entrada. Hi ha un tio per sota, ara, per on estigui. L'ha tocat! Un tret! Oh! Com t'ha pogut matar? Perquè... no sé. Estava tocat jo, em sembla. Ara me'n recordo. Sí que recordo que no m'ha sorprès. He sentit un Thruster Pack. Jo no he estat. Jo
Ja ho sé, ja. Vale, m'han disparat des de l'invisible. I darrere, i darrere. Hola. Anem, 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 anem. Però on? On? Ens ha fet... Aquell tio l'hem deixat una estona. Però és que no sé on estava. Ah, no puc treure el petroli. Vale, gran moment per no anar. No va. Wow! Sí, em sembla un soc jo també. Opa! Hi ha un que el tens fàcil. Però el tens al darrere. Ui! Fes un recordat, per favor. Per motius com aquests hauries de tenir la capturadora. Tens un bate, jo et diria que abans no has saltat. Estic despistat últimament amb aquestes coses, eh? 10 segons pel Franco. Anem. Doncs vinga, va. Ui, coño, no volia fer això. Un tio aquí em té per quedar-me la benefici amb ell. Anem, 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 anem. Que tinc l'escut, eh? Vale. Ojo l'altre. L'altre. Ara surto, eh? Ara. S'ha de pirar, s'ha de pirar, anem. Vale. Vinga, on aquest? On és l'altre? Aquí? Aquí, aquí. Bo. Beam right. Boníssima, Mangui. Molt bona. Un tio aquí sota grava. Oi. Espera que no arribo, eh. Vale, veu, tranquil. Vale, he sentit un thruster pack, crec que és des del centre dalt. El meu, pot ser que sigui. No, no, no era el teu, no era el teu. Mira, he encertat. Vale, com no pots arribar? No risquis, que tens aquí una cosa. No, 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 no risco, no, és que no risco. Com pots arribar a un nivell de comprensió d'un joc? Com per saber, pel so, en quina posició relativa del mapa està un tio. Perdona, perdona. Tenia el zoom posat. Sí, doncs, veig que el joc l'entens de puta mare. Saps que jo som vàlid amb tu, eh? Sí, però és que tenia el zoom posat, insisteixo. Estan totes allà, es pillaria... Què es pillava allà? Bueno, ara l'Hydra. Bueno, de fet, aquest el que ha pillat allà és el Franco. Sí, és una altra cosa. Aquí dalt! No puc anar que no tinc escut, eh? Vale. Estic bé, estic bé. Queda una bala del... Bim. Ei! Si surts! Sí. Ei. És que hi ha hagut dos trets... Ara, tinc un altre. És que no puc. De baix? Vale, és una mica tot. Deia que... El que m'ha passat... Deia que sóc un hard target. Abans no t'ha... O sigui, no he pogut matar el tio més ràpid perquè dos trets els he fotut a tu. Bueno, estàs més bé. Surt, surt, surt. No, no, és mala posició, no ho sortim per aquí. Anem per l'invisible o què? Hi ha invisible? No, però anem per l'invisible. Vale, per sota. Ei, m'ha pillat! Passa, passa, passa. Gira, corre, corre. Hòstia, bocata, bocata, bocata. Hi ha dos, per la banda. No, no, no. Hem de ser més ràpids, tio. Si es passa, si puc passar... No, però és que quan m'has dit passa, jo ja havia vist que cap on tu volies que jo passés. Hi havia també un tio, perquè m'ha disparat des de dintre del túnel. Llavors he preferit... Però és igual, tu això no ho miris. Creu la cantonada i després en parlarem. No, però és que pensava que no la podia arribar a creuar. Llavors... Clar, va, a sobre. Tocat un... Passa, passa. Hi ha l'altre, eh? Un toc, un toc. M'he tocat. Molt bé. L'altre. L'he tocat, eh? Molt bona. Quan la vegis, m'ho diré. Vale, segurament pillaràs algú des d'aquí, eh? He sentit ja un thruster. A dalt. Aquí dalt. Tots dos. Cuidao que no veo.
L'altre, l'altre, està allà a la rampeta. T'he tocat amb la granada. Un tio una mica més enllà d'on estava aquest últim. Ai, m'he equivocat el camí d'arma. No els collons. Està amb el moc, jo. Deixa'm una arma, que no tinc res. Ah, des del lado del centre. S'està mirant, per l'invisible. Dona la volta. Ah, no, espera, que hi ha un altre. Vinga, aquesta granada, aviam si fa cling, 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 cling. Està un toc. Boníssima, Mangui. Boníssima. Bé, volia dir que hem jugat molt bé tots dos, però sí, tu també, tu en particular, molt bé. Números, la casualitat que ets fet jo, però la partida és molt bona. Que maco t'ha quedat, això. No hay partido fácil. Incluso jugar con dos gols es... Hem d'anar a doble a doble. Exacte.